Hola, comença la temporada dels bons propòsits. I tinc una pregunta. Sabeu si la matrícula del gimnàs que veu pagar al desembre es considera caritat? Entre aprendre idiomes, aprimar-se, sort que no fumo, per què no adaptes els teus desitjos a la realitat? Si suspenies gimnàstica i eres un runner. Antima 2016, del celler Empordàlia. Un vi que sap la diferència entre el que són els desitjos i el que és la vida real. Em cuidaré més, menjaré millor, buscaré productes de la terra... Mira, fins i tot pots buscar projectes que ajudin directament al territori. I a sobre és de l'Empordà, què més vols? Si cada ampolla és un bocinet de terra i de vent. Antima està fet amb les vinyes més velles, algunes han passat d'avis a nets. És un vi de costers de llicorella. Què és la llicorella? És una terra formada per petites pedretes de pissarra. Com que les arrels han de perforar amb molta força per buscar l'aigua, normalment el raïm és petitet i dona un vi molt bo, molt concentrat. Aquest vi està fet amb garnatxa i Samsó. Samsó és aquell tio a qui li van tallar els cabells, però tranquils, quan van fer aquest vi encara no havia demanat hora a la pelo. Què? El tastem? Fixeu-vos que és un vi jove amb certa criança, perquè ha passat 12 mesos dins d'una bota. Això ho notareu quan l'aneu a veure perquè els tons de fruita s'hi sumen vainilla, canyella o cafè, que seria impossible sense haver-ne tirat a dins. A la boca és fresc, té un puntet elèctric, es queda amb tons de fruita negra, de fum i de melmelada. Rotund. Posa'ns un m'agrada si t'agrada. Tenim ganes de que ens comentis. Vinga, comentaris. I si t'agrada com parlem de vins, subscriu-te al nostre canal. Antima, del celler Empordàlia, un vi perquè ens entimem tots molt. I un petó molt fort de part d'algú que us entima. I recorda, no diguis mai ja no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!